Els veïns de Can Davant ho poden comprovar aquests dies el resultat de la inversió de 90.000 euros a la Casa de la Vila. L'Ajuntament ha comunicat que la reforma i adequació de l'edifici s'han enllestit. Han estat 3 mesos d'obres per acabar amb les greus deficiències que s'havien detectat a la coberta. També per renovar la imatge global, que pel consistori ha millorat de manera substancial. La veritat és que ha quedat molt bonic, amb una presència noble i adequada per l'edifici al que es tracta. Ha estat una inversió global de 90.000 euros, que està finançada essencialment per la Diputació de Girona i una part doncs, per l'Ajuntament. L'actuació s'ha executat després que la majoria de veïns de Can Davant que van participar a la consulta popular sobre el futur de la Casa de la Vila decidissin que aquesta s'havia de quedar a la seva ubicació actual. Així s'ha fet efectiu el primer pas per renovar de dalt a baix el centre neuràlgic de Can Davant. En els propers mesos s'ha d'enllestir la reforma integral de les places Clavé, Valldemossa i de la Sardana. I perfectament preparat, doncs, no només per donar la benvinguda a tots els que ens visitin i per donar doncs, una harmonia als visitants i als candavanolencs, sinó també per acollir un gran nombre d'activitats en un futur. No? I per tant, es tracta d'una peça més d'un conjunt d'obres que està portant a terme l'Ajuntament i que tenen com a raó de ser precisament doncs, millorar la vida i la qualitat de vida dels ciutadans de Can Davant. La majoria dels 90.000 euros per renovar la Casa de la Vila han estat aportats per la Diputació de Girona, la resta per l'Ajuntament.